Bé, evidentment, jo crec que tots els que estem així presents en no solament en representació de ciutadans com a regidors, sinó la gent que ompli la sala d'este plenari. Avui és un dia molt important per a la ciutat de Xàtiva, avui és un dia molt important per a tots, avui és un dia molt important per a Pep Jimeno, avui és un dia molt important per a Botifarra. Que l'Ajuntament de Xàtiva faci aquesta proposta i sobretot que la Generalitat Valenciana, per a nosaltres l'òrgan màxim de representació de tots els valencians i valencianes, faça i li atorgue el mèrit a la distinció cultural a un veí nostres, crec que és motiu de felicitat per a tots els que estem així i d'orgull, perquè entenem que si fem la proposta és per a que la Generalitat li doni la menció al mèrit cultural perquè se'l mereix. Només d'alguna manera en la proposta o en l'escrit que s'acompanya a la proposta es diuen multitud de coses sobre Pep Jimeno que crec que tots els que estem així compartim. És una persona que ha treballat en la recuperació de la nostra cultura des de fa molts anys, conegut per tots com cantaor del Baix, l'eixida al mercat dels seus discs li han donat un reconeixement més enllà dels límits de la nostra comarca i de les comarques veïnes, que on Pep Jimeno era ja de sobre conegut per tots. Creguem que aquest reconeixement és merescut per a Pep, no solament perquè reconeixerà una trajectòria personal d'un treballador incansable per la recuperació de la cultura i la música pròpies, perquè a més Pep Jimeno ho ha fet sempre en el seu temps lliure, per les nits i complint sempre amb la seva feina. Creguem que el reconeixement és molt, torna a repetir, més que merescut, perquè tots els xativins i xativines estem orgullosos de tindre un cantaor com Pep, que ha traspassat no solament les fronteres de les nostres comarques, de la comarca de la Costera, de les comarques veïnes, sinó que ha traspassat les fronteres de l'estat espanyol i porta el nom de Xàtiva per tot arreu i per tot el món, i és un reconeixement més que merescut. La ciutat de Xàtiva li ho deu, crec que nosaltres li deguem aquest reconeixement i nosaltres només esperem que la Generalitat tinga bé atorgar-li el mèrit i la distinció cultural a Pep Jimeno i que aquest dia puguem celebrar-ho tots els que estem així, no solament dalt de la taula, sinó també baix, perquè creguem que el reconeixement se'l mereix no solament com a cantaor, sinó també com a persona, perquè és una persona excepcional, com ha dit la meva companya Xesca, que es mereix aquest reconeixement, i esperem que darrere d'aquest reconeixement, que és el més alt que pot concedir la Generalitat Valenciana, vinguen altres, però ja seran internacionals i fora de l'àmbit del nostre país. Crec que Pep se ho mereix i que d'alguna manera ve a ser un reconeixement no solament al cantaor, sinó també a la persona.